Un ple extraordinari ha servit per donar llum verda a la nova estructura organitzativa de l'Ajuntament i aprovar les retribucions dels càrrecs electes, amb una proposta d'augment que el govern considera sensata i raonable, que actualitza amb caràcter retroactiu les retallades que van patir els empleats públics. La proposta que presentem des del govern municipal creiem que és una proposta sensata i raonable. El nostre objectiu és mantenir les mateixes retribucions que han tingut fins ara els càrrecs polítics que ens han precedit, però amb l'actualització amb caràcter retroactiu de les modificacions que s'han produït en els salaris dels empleats i de les empleades públiques. Nosaltres entenem que arrel de la crisi econòmica, si fem una mica d'història, fa uns anys es van congelar totes les retribucions dels empleats públics, totes. Anys després, fins i tot bastants anys després, els salaris van començar a augmentar lleugerament, però sense que es produís cap modificació en les retribucions que tenien a veure amb els càrrecs polítics. Així doncs, el que volem aconseguir és assimilar-nos amb els mateixos drets que els dels empleats i de les empleades públiques. En Comú Podem va votar a favor, tot i admetre contradiccions internes endavant el que consideren els sous d'alguns funcionaris molt allunyats de la mitja de la ciutat, però lligant el vistiplau al cartipàs i les retribucions a la firma d'un acord programàtic inicial amb el govern amb 23 propostes que posen les persones al centre de les polítiques per millorar la qualitat de la seva vida. Tal com s'ha fet públic, el passat dilluns 8 de juliol hem arribat a un acord programàtic d'inici de mandat amb el govern per tal de donar suport del cartipàs municipal, a canvi de 23 propostes programàtiques que aposten per millorar la vida de la gent de la ciutat. Ja ho vam dir al discurs d'investidura del passat 15 de juny, que nosaltres hem vingut al consistori per treballar per Cerdanyola del Vallès i perquè tothom, tota la gent de Cerdanyola, sigui al vell mig de les polítiques municipals. Esquerra Republicana va facilitar l'aprovació en l'abstenció demanant posar ordre a la casa, amb un personal amb sous per sota d'altres ajuntaments i recordant que els càrrecs electes dediquen moltes hores a la seva tasca i tenen una alta responsabilitat davant la llei, el que mereix un sou adequat. Però quan s'està parlant de sous de càrrecs directius d'aquesta casa, doncs, i el que cobren els regidors i regidores d'aquest Ajuntament, doncs no són tampoc sous que siguin excessivament alts, quan a més, pels càrrecs electes, tots i totes els 25 que estem aquí en aquest plenari, principalment els de govern, però també els que estem a l'oposició, tenim una responsabilitat. I una responsabilitat que vol dir que la nostra abstenció depèn de quin sigui l'expedient, tenim una responsabilitat que ens pot portar davant d'un jutge i ens pot portar davant de Fiscalia. Per tant, els sous que cobrem, els que estem aquí, van també en base a una responsabilitat que tenim. Jo crec que això és important, i és important dir-ho. Junts per Cerdanyola també es va abstenir al reconèixer que en un terreny abonat a la demagògia, les retribucions aprovades no són cap disbarat. Valorem que els sous que es proposen no són cap disbarat, ho ha comentat abans la senyora Dell d'en Comú Podem, si els comparem amb els de ciutats semblants del nostre entorn. Però és cert, i també ho ha dit, que aquest és un terreny propici per la demagògia. És obvi que les dedicacions exclusives al govern creixen, hi ha més regidors, gent que s'hi dedica, i que podrien créixer més si aconseguiu lligar un pacte estable de govern. Cerdanyola és una ciutat gran que necessita dedicació i necessita feina per tirar molts temes endavant. Ciutadans i Guanyem Cerdanyola van votar en contra. Ciutadans per considerar insuficients les negociacions per assolir el seu suport i Guanyem perquè el suport anava condicionat a tornar a portar al ple l'expedient per a la municipalització de les escoles bressol. Tot i que és un punt d'aquestes dedicacions en el que nosaltres ens trobem molt i molt lluny, però tot i així nosaltres estàvem disposats a votar-lo a favor. De nou, estàvem disposats. Clar, a canvi de què? D'un punt que sabem que d'entrada el govern no volia aprovar, com és la municipalització de les escoles bressol. Per tant, hi en van dos punts que nosaltres haguéssim votat a favor a canvi d'una sola condició, però que entenem que deu ser una condició de prou pes perquè no l'han acceptat, que era que ells portessin aquí, en aquest plenari, la municipalització de les escoles bressol en base a l'expedient que nosaltres ja havíem treballat. El ple va aprovar el nomenament de representants de l'Ajuntament en òrgans col·legiats externs com el Consorci Urbanístic del Centre Direccional o la Mancomunitat Cerdanyola-Ripollet-Montcada. Ciutadans es va abstenir demanant valorar la funció i utilitat d'alguns òrgans externs, com podria ser el Consorci de Normalització Lingüística. Sin embargo, leemos lo del Consorcio para la Normalización Lingüística, que nosotros entendemos que este consorcio no sabemos muy bien qué pretende normalizar, si una sociedad monolingüe, una sociedad bilingüe, y no sabemos muy bien si lo que pretende es normalizar una determinada política procesista de fomentar determinadas formas de entender o ver Cataluña
Y es algo que desde luego en Ciudadanos no compartimos. Invitamos a nuestro representante en este consorcio que inicie también un debate si realmente es útil o no estar en este òrgan o què funció té en este òrgan. Finalment, el ple ha aprovat també la relació de 3 llocs de treball de personal eventual, figures conegudes com a càrrecs de confiança, amb el vot a favor de Partit dels Socialistes i En Comú Podem i l'abstenció d'Esquerra, Ciutadans i Junts per Cerdanyola.